Famosos solidaris són també els que ens acompanyen cada divendres en este programa. Ells són els actors de l'Alqueria Blanca, perquè com cada divendres no pot faltar esta secció que dediquem a esta sèrie de tant d'èxit de Canal 9. Perquè tenim un pont molt llarg per davant, un cap de setmana llarg, més que pont, m'agradaria a mi dir, però qui no faltarà a la seva cita serà l'Alqueria Blanca. I avui ens acompanya un dels protagonistes que més ens té, perquè és que no sabem què farà, se n'anirà, no se n'anirà, de qui s'enamorarà, de qui serà el seu cor. En plural. Ai, Nelo Gómez, Xavi, bon dia, benvingut. Xus Lacorte, Alqueriana de Pro. Bon dia. Benvingut. A la bandera de l'Alqueria, per favor, no ens ho podem perdre. No ens ho podem perdre, però és que, Xavi, ens tens en un sense viure, te n'aniràs, no te n'aniràs? Ho estic pensant encara, Jo crec fins al diumenge per la nit tinc per a pensar-m'ho, però ho tinc ja quasi decidit, Ah, sí? A veure si ens avança alguna coseta, però... A veure si d'ací el convencem. Si és que no, ja es queda, que no se'n va, i si és que decidís anar-te'n, tenim així uns minutets per a convencer que es quede. Que arguments hi ha ni molts. I dones, ui, mare. encara. I mira, i si els nostres espectadors també entenen, que de segur que entenen, i volen parlar amb Xavi, o amb Nelo Gómez, no ho dubten, telefonen al 96 318 39 09 i podran parlar en directe amb Xavi, o amb Nelo, amb qui vulguin, amb el personatge o amb el protagonista, o amb l'actor. Però primer que res, per a situar-nos un poquet, a veure què és el que va passar en l'últim capítol, repassem el que va passar. No puc més, Pili. Cada volta que la veig... L'has vista, no? Ara mateix. I no puc, no sé... És com si em faltara l'alè i em fa mal així. Mig del pit. Però tu estàs perfectament. Perfectament. Només volem assegurar-nos que tot va com cal. I de pas disfrutar un poc de la ciutat, veritat, Diego? Clar. Molt bé. Nosaltres venim de dinar familiar. Heu de saber que a partir d'avui, Raquel i jo serem els únics propietaris del taller. I el que és més important per a la marxa diària. La nova encarregada, per a portar-lo avant, serà doña Teresa. Vols muntar una fàbrica de sabates? La fàbrica més gran de tota la província. I així, al meu poble. Però per això necessita... Jo, en aquell moment, ja volia que em besares. En aquell moment... Que es quede em porta pel carrer de la Marca. Però sobretot aquest últim moment de la besaeta, jo vull preguntar-li, Nelo, el paper, Xavi, què sent per esta xiqueta? Per la hippie que ha arribat a l'Alqueria Blanca, per Pili? Jo no m'esperava això. Jo estava tan tranquil·lament ahir de pícnic i de sobte esta xica m'ha besat. A veure, que sí, que tenim podies olorar? Més, si el d'una xica de pícnic per allà soles... Que és molt guapa, que és molt simpàtica, que té molt bon humor, que és molt agradable estar amb ella... I ja no dic més. Ai, punts suspensius. Ara, això anava a dir, està dient totes aquestes coses que jo, si me pregunten per quin tipus de xic m'agradaria, diria un xic en totes aquestes coses. Aleshores, podem resumir, senyors espectadors i alquerians, que a Xavi li agrada Pili, punt i final. Bueno, que ens expliqui quin és el moment real que sent en aquests moments, perquè a Xavi el vam conèixer sent un xiquet, després se n'anà a estudiar per a ser retor, després el vam veure perdudament enamoradet d'Anitín, li va trencar un cor... I ara com està, Xavi? Ara no sé ni jo com estic. Ara estic en una etapa de molta reflexió, li he pegat moltes voltes al cap, m'ho he rumiat o ben rumiat, però continuo agobiat. Sí que és cert que continuo agobiat una miqueta. Continues agobiat, reconeix per Anitín. Sí, per aquest tema. Perquè no se te'n va del cap. No ho has superat encara. Doncs bueno, anem a dir-ho, no. Però està molt bé, superant-ho en beses de Pili, jo estaria igual que tu. A veure, tampoc seria cert dir que estic afona, que encara... No sé, però tinc ahir... I queda alguna coseta. Diuen que els primers amors sempre marquen, i sí que està marcat i clavat. Ai, amor i desamor. Ha marcat, jo crec, la trajectòria de Xavi al seu pas per l'Alqueria Blanca. Anem a fer un repasset a la trajectòria de Xavi. Anna, que volia dir-te... Què? Què volies dir-me? Deu dir que moltes paraules o en poques.
passa? Què passa? Que ese fill de puta! Ese fill de puta és qui ha prenyat a Anna! Què és, la primera volta? Bé, és la primera volta així. Serà que no té de fer un home, no? Vull demanar-te perdó. No sé, és com si portara dins un... No sé. No podia controlar-me. La mala vida. Titular. La mala vida. La mala vida que li has donat a ta mare. Com està ara, ta mare? No, ara ve. Bueno, ara ve quan li diga el que li tinc que dir a la marinera. Ui. Però és que això li ho diré el diumenge. Té la marinera. Ui, podem anar. Marina. Xus, Xavi. Nugant caps. Nelo, Xus i Xavi, dic. Nelo, Xus, Xavi, que seria 2 en 1. I Clara, és 4. He sentit des d'ací baix jo el telèfon, pot ser, que ha sonat ahí incontrolable. Pot ser que siga de veres això? A veure, hola, bon dia. A l'altre costat de la línia telefònica. Hola. Bàrbara de Sallent. Hola, Bàrbara. Sí. Què tal? Molt bé. A què li volies preguntar, a Nelo o a Xavi? A Xavi. A Xavi. Què li volem preguntar a Xavi? Vull dir-li que no se'n vagi de l'alqueria i que es quede en Pili. Ai. I Xavi, què li ha de dir a Bàrbara? Jo he de dir a Bàrbara que jo esta xica la conec. Esta és una de les seguidores al foro, a la pàgina web, allà on anem a tots els pobles de la comunitat. A veure, Bàrbara, jo personalment, anar-me'n, no m'agradaria anar-me'n, però és un cúmul de circumstàncies que a gust no estic. A gust no estic. Tinc un motiu, que podria ser Pili, però no vull precipitar-ne. Anem a deixar-ho, no? Que fluïsca la cosa. Bàrbara, soc Xus, bon dia. Tu li has dit a Xavi que es quede per Pili. Però algun altre motiu que li puguen donar, a banda de Pili, per a que es quede? Que si no el veurem ningú diumenge. Ai... Que fe. No em diga això, Bàrbara. No deixarà de veure l'alqueria blanca, per això. No, home, no. A més, en cas que me'n vaig, això no és definitiu, vull dir. Seria transitori, només. Si me'n vaig, anem, tornem i... bueno... Bàrbara, segur que vols llançar-li un beset a Xavi, va, no et talles, tontorrona. Com el de Pili. Sí, va dir-li un beset. Un beset. Veus? Un altre per tu, guapa, Bàrbara. Gràcies. Gràcies, Bàrbara. Seguidores que teniu de seguir tots els capítols, allà aneu. Així s'agraeix, Dóna gust anar a treballar. Vaya. Escolta'm, i jo et plantejo una pregunta. Perquè Anitín ha sigut el teu amor, no? Perquè no anem a dir-ho. Anitín ha sigut l'amor de Xavi. Però si ara Diego deixara a Anitín, tu tornaries amb ella tot i saber que està embarassada de Diego? Això és de la marinera, una altra vegada. L'amor ho pot tot, no? Diuen. No sempre, però... Dic que no. Avui no. No, perquè... I el diumenge per la nit? El diumenge per la nit tornaré. Bueno, espere dir que no, també. Espere. Fills de butanero no han sentat massa bé. Sí, perquè se pot jugar una vegada, però dos no. I jo com un par d'arbobó que va darrere d'ella sempre... Ja, però en aquest cas no aniries tu darrere, vull dir. Clara ho ha dit molt, ho ha explicat molt bé. Si Diego deixa Anitín per Raquel, perquè estem convençuts que Diego vol a Raquel... És que hi ha uns enfrontaments entre les parelles que... És que sí, hem de veure... Ojito. Clar, hem de veure no tan sols les trames que n'hi ha ni tot el que passa, sinó les mirades que n'hi ha ahí, que nosaltres ho sabem. I si Diego se'n va en Raquel i Anitín va plorar-te als teus braços, tu no vas darrere d'ella, sinó que ella va darrere de tu. Bueno, això ho canvia, no sé. Ahí serien les mirades i les paraules, no sé. Hauria d'escoltar-la, almenys. Hauria d'escoltar-la. Parlem de mirades? Clara, per favor, dona pas al següent, a la peça que tenim preparada, i tu atent a les mirades. Sí, perquè volem avançar, només el que es pot, del que podrem veure el pròxim diumenge en el capítol de l'Alqueria Blanca, que, per cert, el capítol ja se les trau, els anells. Queda la mare, fi. Sí, ja t'ho he dit, i a la teva cotxeta també, 4 voltes a cada una. Però de veres, no com quan estaves al seminari. T'ho promet, mare. Si les mirades parlaren... Mare,
quin encreuament de mirades ahí... A veure. A veure, aquests anells aquí els posarem. Exacte. I, a més, una cosa, perquè jo en aquestes mirades que ha vist, tu te quedes. Tu veus a Nitin i te quedes per lluitar per ella. No ho sé. La veritat és que... Eixa mirada és molt d'amor, Xavi. O és una mirada no te crees que és tant d'amor, no te creus. Una mirada de... Bé, m'has fet molt de mal. Un poc de ressentiment, no? Sí, i per ressentiment me'n vaig i no vull saber res de... Va més per ahí. Ni de tu ni de ningú. Va més per ahí. Anem a dir-ho. Jo soc sincer, no anem a jugar en l'audiència ni res. Però que tuvo retuvo i l'amor està ahí, al fons. Això sí, això sempre és I fa pupa, i això se Ai, queda però mira, allà. el millor és diumenge no perdre's el capítol de l'Alqueria Blanca, perquè és que això està molt emocionant i si volen saber el desenllaç, se'n va, es queda o no, diumenge. Però no se'n vagin encara, perquè poden xerrar amb Xavi encara, ara no s'acaba esta entrevista. Com? Al Facebook, tots aquells que tinguin Facebook i els que no tenen, per favor, demanem que es col·loquen al Facebook, que es creuen i es facin compte, perquè al Facebook n'hi ha moltes pàgines de l'Alqueria Blanca. Nelo Gómez pren nota. Anem a veure-les ara. Mireu, per exemple, al Facebook, Club de Fans de l'Alqueria Blanca. És un dels que et pot agradar. Mira, este és de Xavi i es diu A mi també m'agrada Xavi de l'Alqueria Blanca. I veus, és que tenen molta gràcia. N'hi ha un altre de Tonet. N'hi ha un altre de Tonet. I n'hi ha moltes més pàgines que vos anime a que, per favor, les mireu. Mira, Club de Fans d'Àlex Gadea, que és Diego. I entre tot aquest Facebook està RTBB. En uns moments d'ací se'n va corrents Xavi, Nelo Gómez, a xatejar en directe amb tots. Ai, mira, i per què és que ven, clar? De Facebook? No, senyor. Aquestes imatges són de Carcaixent. Estem veient a Rafael, han vist el tio Pep. Perquè què passa ara? Que l'Alqueria Blanca va pels pobles? És al carrer, en primícia. I per a veure el capítol anterior. Clar, totes aquestes persones ja han vist el capítol de pròxim diumenge. Quina sort, quina sort. Són privilegiats amb els actors, a més, alguns dels actors. I Xavi també estarà, recordem que anem al Boralla, anirem a Ibi, anirem a Segorbe, a tots els llocs. Recorrerem la Comunitat Valenciana avançant cada setmana el capítol de diumenge i el podrem veure acompanyats dels actors. I demà els actors? Demà estarem a la Vall d'Uixó, no per motius de capítol, sinó que estarem a la Fira de la Vall d'Uixó i que també suposo que Molta podem atenció, convidar. els de Vall d'Uixó, que l'Alqueria Blanca demà visita Vall d'Uixó, així és que tots els alquerians que s'acosten fins allí... Jo t'he parlat de Torrent. Torrent és un poble molt bonico. Bueno, continuarà en pròxims capítols. Nelo Gómez, Xavi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i estarem ben pendents diumenge del capítol, a veure què és el que decidixes, que ens tens a tots en un all. Xus, no te'n vagis.